Va Sergi darrer, pilota el primer pal, s'ha posat a pentina, llàstima, alerta que arriba la rematada Gio. A 30 segona, aturada Madrid de bala, Raillo ho torna a provar, no, la rematada, gol! Hola, jo sóc en Martí. Hola, jo sóc la Lola. Hola, sóc en Carlos. Som aquí mallorquinista de tota sa vida. Som la Juana Mari, som de sa penya Raval. Em dic Adrià, tenc 33 anys i visc aquí, a Abu Dhabi. Som na Marta Garcia, periodista d'esports d'IV3. Pues jo sóc Isabel Bastides, la mare d'en Abdon Prats. I estic disposat a viatjar des d'Abu Dhabi fins a Sevilla, a la Cartuja. Me'n vaig a Sevilla, com he anat a totes les finals, no n'he fallat ni una. I jo seré a Sevilla a la final de la Cartuja. I aquesta final de Sevilla no mos la podíem perdre. L'important per jo és que guanyi el Mallorca. Aviam si podem abraçar la copa. Jo juc a futbol, de central. Jo juc també a futbol, però de totes les parts. I estic tan loco i sóc tan aficionat a Mallorca que penso anar des d'Abu Dhabi fins a Sevilla només per anar a veure'l jugar a la final de la Copa del Rei. I jo el Mallorca l'estim com si fos meu. Vaig amb un gran nombre de companys de la tele, que anava a fer tota la cobertura per retransmetre aquesta final, tota la prèvia, tot el post. Ara ja començo a estar molt nerviosa, eh? M'imagino que allà estaré histèrica fins que acabi el partit. El meu fill riuen perquè diu, te fan mal els genolls, però a Sevilla no te'n faran de mal els genolls, perquè t'aixecaràs com una loca. Darrer partit a Son Moix, vaig tornar loco, o sigui, cridar, votar... Jo crec que és un somni haver, tipo, que el Mallorca hagi arribat en aquesta gran final. És la primera vegada que veig en el Mallorca una final de Copa com a periodista. Els meus nets estan emocionats tots. Avui, dinant, el petit s'ha posat a cantar a la taula Illa, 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 nos vamos a Sevilla. Illa, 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 nos vamos a Sevilla. Abdon, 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 Abdon. Mallorca, Mallorca. Jo dic que no sé ni com una gent pugui ser del Madrid, pugui ser del Barcelona si han nascut a Palma i per aquí corren un colors que són vermells. Jo, encara que no guanyem, bueno, anem a Tortugues. Hem de disfrutar, ja que hem arribat, hem de disfrutar tot el que se pugui. Aquí estem amb el meu fill Christian, vestit per l'ocasió del Mallorca i ja, com queda res, per partir cap a Sevilla, estem fent aquí la maleta. Dins la maleta hi posaré... gorra, bufanda, camisa de Mallorca... dues camisetes, les del Mallorca, la lliqueta i una esquelita per menjar per el camí i tal. I... ajudes el papi a fer la maleta, ficant tot dins aquesta bossa del Mallorca. Hi ha una camiseta que és de Birmingham 99, que és de Martin Valiant amb la cervesa celebrant a 700. I me l'enduré a Sevilla i espero poder-me-la posar l'endemà per celebrar. Sobretot les bufandes, camisetes i una bandera. Oh, i la meva estampeta de el Crist de la Sang i de la Verge del Carme, que sempre m'acompanya. Farem una odissea tremenda per arribar. Tenim bitllets, tenim un bus per anar. Ens passarem tot el dia a la Cartuja, serà difícil sortir d'allà. Sé que me'n vaig a les 11 i no sé res més. O sigui, seran 24 hores, així com visto y no visto. Ja estem tots gestos, visco el Mallorca i a per la Copa. Thank you.
Hola, bon dia. Ja estem desperts, ara berenarem i d'aquí a poc partirem cap a l'aeroport. Idò, ara sí, ja ha arribat el moment, ja partim. Uf, quin nervis! Com el dia s'ha acabat. I pa! Me'n vaig, aquí ja tothom dorm. Comença el viatge, aquí estem enfant de Mallorca, des d'Abu Dhabi fins a Sevilla. Són les 7 del matí. I ja només, queda esperar. Lola! Anem a cercar els mostradors dels nostres mos. Bon bocat! I de Ramon Serrano per donar forces als jugadors i a nosaltres per veure el partit. Vamos con el Mali, tú! ¡Kemi! Ja ha començat de bon de veres el compte enrere per a la gran final de demà. 24 hores, poc més de 24 hores perquè arranqui aquesta gran final de la Copa del Rei. L'èxode més gran d'aficionats de Mallorca en tota la història. Ha estat una autèntica marea vermella. 21.000 aficionats estaran demà a les graderies de La Cartuja. Aquí estem, esperant que surti el nostre vol cap a Barcelona. A Sevilla, a la Cartuja. Vamos. A guanyar la segona. No me crec que ja sigui dins avió de camí cap a Sevilla per la final. Ara, primera aturada de Granada i Sevilla està ple de mallorquinistes. Bon dia. Ara que van de sortir de l'avió, ja som a Barcelona. D'aquí dues hores me surt el vol de Barcelona i Sevilla. Ja està re vol, ja amb ganes, cansats. Són les 7 menys 10 del matí, ja estem a la posada d'autobusos i ara m'ho ficam. Deix l'autobús rumbo a Sevilla, queden 3 hores encara per arribar. No sóc l'únic mallorquinista que ven aquest vol, tenim molta gent, molt aficionats de Mallorca. Des del dijous, dia 4 d'abril, ja estem de camí cap a Sevilla, animar el Mallorca a la final de Copa. Mallorca! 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 Mallorca!
Ale, ale, ale! Ale, ale, ale! ¡Vamos! ¡Vamos! Acá el meu president tot el meu... I seguirà siguent el meu president. Tot és el meu líder. Ale, la teva nena! Presentem ja per Sevilla i ens trobem un munter de aficionats de l'Atleti de Bilbao, molt simpàtic, ens desitgen sort, nosaltres també. De Mallorca som, a lo millor, menys en números, però molta més fe i molt més forts. Ja estan totes les cartes damunt del tablero i ja només que guanyi millor. Para darle suerte para Mallorca. Mucha suerte. Gracias. Gracias. L'enxat d'aquí un poc s'arroba, que ara ja partirem cap a la Cartuja i m'estic planxant les cançons que haureu d'avui vespre a la retransmissió. Bueno, pues jo ara estic aquí a l'apartament de Sevilla i m'han dit a la meva família que està ja a punt d'arribar. Por qué vos trobarem? Au, idò, ja partim. Tenim tot a punt. Tenim tot a punt per guanyar avui vespre la Copa. Vamos. Mirau, ja hi som. La Cartuja. Aquestes són les hores prèvies en aquesta final. Són les 12 del migdia. Anem a Sevilla. Marta García, bon dia. Tot a punt per viure una gran nit. Tot preparat, s'han ultimat els darrers detalls per viure aquesta gran cita i nosaltres tenim preparats 4 punts de directe per contar-vos tota la darrera hora d'aquest partidàs. Vamos a disfrutarlo, vamos a vivirlo, ¿vale? A tope. Si pasa algo, hay algún problema, no nos enfadamos. A disfrutarlo y todos juntos, ¿eh? ¡Vamos! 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 ¡Un, dos, tres! ¡Vamos! Som enmig de l'acceso, no mos deixàvem passar i és un puta crista. Per tot, a veure si podem passar ràpid. Ja estem de dins. Això és brutal. Surten a jugadors. Seguim sobre el terreno de juego ya. A los jugadores del Real Mallorca. Fuerte ruido, afición.
del Mallorca. Va Sergi Darder, pilota el primer pas, amb un cos cap endina, llàstima, alerta que arriba, la rematada Gio, a dret, la segona, aturada, fins a bala, Raillo, ho torna a provar, no, la rematada, és la primera part, gràcies. Vam guanyar 1-0. Ja estic mort. I encara no m'ho he acabat. M'ha pegat un infart amb un gol de l'Atleti per a saber que era fora de lloc. Un pollar que conya, vamos! Nico Williams prova la jugada. Diu el col·legiat que no hi ha falta, continua el perill, alerta, la passada és bona, la rematada. Oh, m'ha ficat molt seriós. Jo crec que s'ho pot encara, però... de moment està difícil, són molt bons aquests tios. Final del partit, Emma, anem a la pròrroga. Va començar la pròrroga. De què li vareu estar? Vamos! I de l'afició que reclama en Abton Prats, i mireu aquesta imatge. Mireu aquesta imatge, Abton Prats, que parla en Javier Aguirre, Emma. S'ha recobat els canvis de Mallorca, no ha entrat en Abton, però... ens anem a la tanda de penal. L'ambientat és simplement espectacular. Ara començarà la tanda de penals. Quina nerviada, Déu meu, quina nerviada. El primer de la tanda, Abel Apurici. Copatge en camp esquerre, gol. Morlanes. A Morlanes! Va Morlanes, xuta Morlanes, atura. Remata el serbi, Radonjić, fora. Ho hem de ficar ser dues i hem d'aturar ser dues que queden. Si marca Berenguer, l'Atlètic Club de Bilbao serà campió de Copa. Va Berenguer, Dominic Raig, sota pals. Berenguer, xuta, gol. L'Atlètic de Bilbao, campió de la Copa del Rei. Que no era ningú i avui han jugat una final de la Copa del Rei. No puc dir res més. No anem a Sevilla per res! Bé, després de la final jo estic un poc desolat, però bueno, vam dormir en el cotxe. Han jugat un puesto on d'això de caravanes, tots són de l'Atlètic, justament. Però bueno, bàsicament, han fet un poc escampamento, posat aquí un coixinet, un llençol, les xiquetes i poc més, i dormir. Au, bona nit. Vaig prometre que no posaria aquesta camiseta en cas de victòria, però crec que és un dia igualment per estar orgullós, així que he decidit posar-me. No he dormit pràcticament gens, fa menys de 3 hores m'ho ficàvem en el llit i ja partim cap a l'aeroport de tornada a Valls.
d'estar orgullosos, el que vàrem dir ahir, d'aquest equip, d'aquesta afició que està patint ara aquestes hores de tornada cap a Palma. I bé, Lisa, haurà de ser la pròxima. Esperem que no passin 21 anys, esperem que sigui més aviat, però... Així és el futbol. Sí. Encara sento els crits dins del cap i les cançons del Mallorca. O sigui, m'ha quedat gravat, encara ho tinc gravat. No ha pogut ser. Pues imagina't com queda una mare que s'ha fet, els quilòmetres que s'ha fet i tot el moviment que ha representat això i que no jugui el teu fill. Vaig quedar a quadros. I així estic encara, vull dir. He de... No sé, s'ha de fer la digestió. Bueno, pues ya acaban de arribar a Abu Dhabi. I bueno, ja tens la maleta i anem cap a les taxi, ja cap a casa, cap a la dona, i cap al meu fill, que té moltes ganes de donar-nos un bon beso. I ja està, i això s'acaba. Doncs mira, imagina't si anàvem preparats i il·lusionats, que jo vaig comprar per internet per tota la família aquests bigots i vàrem quedar que en cas de que Napdon marqués ens els posaríem a la grada, no? I ja ho veus, aquí estan, per estrenar. Al final, molt contents, l'experiència és inolvidable. Sabien que perdríem un altre pic, tornaria a anar en el mateix partit i tornaria a viure la mateixa final. Hola, tenia el fill meu, no tinc un cop. És pena, eh? Però, bueno, apenas tens una loteria i no l'ha tocat. Però, bueno, han jugat bé i ja està. I som un campió i ja està. Em vaig orgullosa del meu equip, del Mallorca, però principalment del meu equip d'aquí, de la redacció d'IV3, d'aquesta gran família que, sens dubte, amb aquesta retransmissió, amb aquesta final, tots han guanyat. És el tema de les darreres hores, la no participació d'Abdon Prats a la final de la Copa del Rei. El davanter d'Artà s'ha dirigit als aficionats amb un missatge a les xarxes socials. Aquesta l'hem perduda, però jo em sent com campió amb tot el que vaig viure dissabte al vostre costat. Sou els millors i sí, vos estim amb bogeria. Visca el Mallorca ara i sempre.